La Federació Obrera està de celebració aquest any. Es compleixen 100 anys de la Constitució de la Federació Local de Societats Obreres de Molins de Rei, que l'any 1915 va néixer de la unió de tres entitats: la Llar Obrera, l'Aliança d'Obrers Paletes i la Societat d'Agricultors. Per aquest motiu, l'Associació Obrera i l'Ajuntament han organitzat per aquesta festa major tot un seguit d'actes per celebrar el segle de vida. I és que el conegut edifici de l'any 1921 del carrer Verdaguer, que és la seu de l'Associació Obrera, es va inaugurar durant la festa de Sant Miquel del 1922. El pati de l'edifici va acollir el dissabte 19 de setembre el primer dels actes per celebrar el centenari. L'orquestra Sol i Mar va tocar cançons d'abans i de sempre per fer ballar el públic que s'estima la Federació Obrera. Enguany, el pregó de la Festa Major el fa el president de l'Associació Obrera. Durant la Festa Major també es fa un homenatge als seus fundadors i socis i sòcies.